Ramona passa de treballar en un supermercat a llaurar la terra com quan era xicotet. Una hemorràgia cerebral el va paralitzar i li va canviar la vida. Avui tracta de recuperar la mobilitat perduda en este hort rehabilitador que s'ha posat en marxa per primera volta a Espanya a l'Hospital Nisa, Valencia al Mar. Poden ser temblors o no s'estabilitzen a l'hora de caminar i també poden ser a nivell cognitiu, com podem treballar el que és l'autoestima, la responsabilitat. Faig treballs que la vida normal no faria i així me sentit realitzat també. A Pepa el dany cerebral li va afectar la memòria i la consciència. Este matí l'hem vist organitzar els seus companys de rehabilitació. És l'única dona i es fa notar. Hay fresas, luego hay cebollitas, hay patatas, allí hay lechugas también y hay tomates ahí en el medio también. O sea que hemos plantado bastantes cosas, yo estoy muy contenta. Mentre veuen créixer la collita ja pensen en el dinar que faran per menjar-se el fruit del seu esforç.